estem treballant tot el tema de comunicació, de tot el tema social, i a nivell psicològic també té una sèrie d'efectes interessants, d'ordre, de focalitzar l'atenció, de fer-los estar en els espais visquent el moment. Durant aquell espai musical, els seus problemes passen en un altre pla, no hi són, o aquestes coses que poden tenir al cap queden una miqueta al marge, no? I la veritat és que és molt interessant veure els canvis que es produeix quan introdueixes l'element musical, perquè sense la música els rols de cadascú diguéssim que condicionen una miqueta la seva participació i la música trenca una miqueta amb tot això.